Hola, sóc en Jaume Ventura, sóc director i investigador sènior del Centre de Recerca en Economia Internacional, el CREI. Després del meu doctorat, la meva recerca es va enfocar principalment a l'estudi del comerç internacional i els efectes del comerç internacional sobre el creixement econòmic. Em vaig començar a interessar més en el tema de mercats financers i com es transmetien els xocs variats a través dels països. En concret, vaig estudiar temes de deute sobirà, vaig estudiar temes de bombolles especulatives i quins efectes tenien en l'economia i en l'eficiència en què utilitzàvem els nostres recursos. Darrerament, la meva recerca s'ha mogut cap a un altre àmbit, que és l'àmbit més de l'economia política o de l'estudi de l'organització territorial de l'Estat, de com l'Estat s'ha d'organitzar, de quins efectes tenen institucions supranacionals com la Unió Europea, com els tractats de comerç, etc. I darrerament també estic estudiant una miqueta el tema del poder de mercat de les empreses, com el fet de que hi ha empreses molt grans que tenen molt de poder de mercat afecten a les persones. El motiu principal per dedicar-me a la recerca és la curiositat, les ganes d'aprendre coses noves. Vaig tenir també la sort de creuar-me amb persones que em van incentivar, com és el professor Pepi García Durán, que me l'estimo molt. Al principi que vaig anar als Estats Units, jo no tenia tampoc la intenció de dedicar-me a la ciència, simplement volia aprendre més. Però un cop em vaig trobar a l'Universitat de Johns Hopkins, que vaig anar primer, em vaig trobar professors com en Jim Riddle o en Max Corden, que em van ensenyar la potència de la investigació, la capacitat d'entendre el món d'una forma analítica molt profunda. I després d'estar un temps treballant en el Banc Mundial, vaig poder anar i fer el doctorat a la Universitat de Harvard. Allà és on se'm va formar com a economista. Vaig tenir la sort de tenir professors excel·lents, com el meu director de tesi, en Robert Barro. Cal dir, per això, que la formació d'un investigador no acaba amb els seus estudis. La formació continua després. I en aquest sentit he tingut la sort, la gran sort, d'haver estat professor en l'MIT i investigador en el CREI, que són dues institucions magnífiques que proveeixen un entorn de treball molt favorable a la recerca, on he pogut interaccionar amb investigadors i investigadores, hem col·laborat, hem intercanviat idees i els estic profundament agraït.